Tot queda en mans del Ministeri de l'Interior. Si aquest dona arguments a l'Ajuntament de Vic perquè retiri la reforma del padró, el consistori vigatà ho farà. El govern espanyol s'ha compromès a emetre un veredicte definitiu en les properes hores per acabar amb la polèmica. Diversos ministres ja s'hi han manifestat en contra, com també ho fan des de la Generalitat. El govern demana que es compleixi el que es va aprovar a la taula d'immigració i ciutadania. Per tant, nosaltres esperem que el ministre de l'Interior es pronunciï molt aviat, però per altra banda recordem a tothom que seria recomanable seguir el full de ruta que estableix la taula de ciutadania i immigració i alhora el compliment estricte en els termes que preveu la llei d'estrangeria de l'obligació d'empadronar. No hi estan d'acord ni Convergència i Unió ni el Partit Popular. Els convergents creuen que el discurs socialista de papers per tothom no concorda amb la llei d'estrangeria, mentre que el Partit Popular demana directament que es canviï aquesta llei. El Partit Socialista en general, no? Diuen tots els drets pels immigrants estrangers, diuen això, no? Però després fan una llei d'estrangeria que diu que s'han d'expulsar els immigrants que no tenen papers, que estan en una situació irregular. I davant d'aquesta hipocresia total i absoluta, doncs escolteu, l'Ajuntament de Vic té dret a demanar que s'aclareixi el govern central i que posi unes pautes doncs, que siguin realment clares. Nosaltres creiem que s'ha de modificar aquesta llei, nosaltres creiem que els catalans i els immigrants, tots volem una immigració legal amb contracte de treball i ordenada, però també volem controlar els fluxos migratoris, perquè com ja els vaig dir altra vegada, a Catalunya no hi cap tothom, a Espanya no hi cap tothom. La polèmica a Vic ha fet obrir els ulls i mirar altres municipis de l'Estat. L'Ajuntament de Torrejón de Ardoz aplica criteris similars als que proposa Vic des del 2008. L'alcalde del Partit Popular assegura que la mesura ha tingut efectes positius i s'ha reduït el nombre d'empadronaments d'estrangers en més d'un 50%.